també fa unes flors ben boniques. Sí? És la Tacoma capensis. És una planta surafricana. L'adjectiu capensis ens ho indica. Capensis no vol dir de cap capa ni el cap. Vol dir un cap, però l'altre, el promontori del cap de les tempestes, posteriorment anomenat cap de Bona Esperança. Allà en la punta del sud d'Àfrica. Que té un clima mediterrani. I del que hem importat, valga l'expressió, algunes plantes que són, diguem, del nostre paisatge visual i anímic, doncs important, els agrets de Baix Tarongers. Veritat que sí? De tota la vida, no, de tota la vida no. Des que algú les va dur de Sud-àfrica, de la zona del Cap. És vegetació capense, perquè allí hi ha un clima mediterrani. Com així? Els geranis, aquests geranis de maceta preciosos que a voltes tenim i gaudim i no sé, ens orgullim de tindre-los. Són pelargonium. Si el gènere pelargonium, d'allà. Pelargonium, que a més és el nom que fa referència a la forma del fruit, perquè sembla un bec, un pic de cigonya. I en grec, pelargonium és, pelargon és cigonya. Com més dies que són més majors, com seria aquella primera llet maternitzada? Pelargon. Que mos havia dut el xiquet, mos havia dut la cigonya. Clar que sí. La cigonya mos havia dut el xiquet, l'alimentàvem en la llet primera per als xiquets. Pelargon. Doncs bé, els nostres geranis són pelargonium, per què? Perquè el fruit, la forma del fruit és la d'un bec d'una cigonya. I el fruit jo no l'he vist mai. Pues sí, fixa't tu que després fa una espècie d'agulletes, una agulleta, això és, aquesta agulleta. Això l'agarres, i agarres una cigonya, els poses així, bueno, l'agarres, se deixa agarrar, perquè costen, costen una xina per comparar. Però, en fi, si aconseguixes, dius, ei, s'assembla. Però la idea era aquesta, la idea era aquesta. Doncs bé, de com que pensis, ve d'allí, és un arbre que allí, en zones també tropicals, un poc també, diguem, més, un clima millor, doncs serveix per a alimentar, sobretot, colibris. Els colibris, perquè el piquet és el que tenen, i els colibris els agraden molt les flors de color vermell, el taronjo i demés. És una planta que aquí s'ha aclimatat la mar de bé i aquí la tenim. Però ve d'allà. Dani, sí, sí. Com és que ve d'allí si nosaltres no teníem... A Europa tenia poc, sí. Per almenys a Espanya poc. Poca. Arribaven moltíssims d'estos. Primer, aquella zona és, diguem, ocupada inicialment per uns europeus que són els boers, entre holandesos, part d'alemanys i demés, i després la Gran Bretanya anirà allí, conquerirà la zona del Cap, expulsarà aquells, tirarà cap a l'interior, després descobrirà or i diamants i tornarà una altra volta, la Gran Bretanya se quedarà més o menys allà. Però clar, la Gran Bretanya quan feia viatge, quan anaven allí els militars, solien dur també naturalistes. I els naturalistes arreplegaven plantes i les intentaven aclimatar als jardins de Kew, a les afores de Londres. Entre altres raons, perquè moltes d'aquestes plantes podien ser potencials aliments, perquè eren possibles fibres, perquè podien donar-nos tints. I això són materials de primera que una societat pot fer-se sumament rica si de repent arriba una nova planta que pot alimentar a poblacions que potser tenien, estaven sota l'amenaça de la fam per les periòdiques sequeres, plagues o el que fos. Per tant, és una de les grans entrades és Kew per la part, diguem, britànica. Per la part francesa, allà on els francesos anaven, que feien exactament igual, duien a París, al Jardin de Roi, al Jardí del Rei, en París, prop de París. També expedicions espanyoles que van anar a Sud-amèrica van dur moltíssimes plantes. És que era una qüestió de beneficis. Una qüestió de beneficis. I moltes d'elles que quedaven tan sols com ornamentals. Ara després,
els britànics d'allà d'aquí pues poden agarrar una maceta i vindre. Imagina't que és perquè tenen aquí, és un consulat, el cònsul, que és el que s'encarrega d'aclarir les vingudes dels barcos a Alacant. Estic imaginant-me una història, però penseu que pot ser així. Diu, xe, en el meu jardí, se'n va aquí, ho diu, esta, més amb tu. Bueno, en l'invernacle si d'allí no us anava bé, pues, busca Itàlia o Espanya. Exacte, i van i planta-la. I de sobte comencem a tindre aquí multitud de plantes que són d'un lloc distants i per rutes més o menys complicades han arribat i les tenim. Mireu-les. Continuem?